J. Hernáiz patrocina este informativo. Juan Carlos Moragues ya es el candidato oficial del PP a la alcaldía de Gandía. Rebaixa de impostos a Gandía, pero a partir del proper any. Empresas de Gandía afectadas per estafes a través del método del CEO. Ara sí, ja és oficial. Juan Carlos Moragues serà el candidat del Partit Popular a l'alcaldia de Gandia. Ho hem comptat estos últims dies, però este matí el PP ha confirmat que el comitè regional del partit ha aprovat la proposta unànime del comitè electoral local perquè Moragues siga el cap de llista de les pròximes eleccions municipals. El Popular ha afirmat que li van proposar ser el candidat i que no podia dir no a Gandia i ha reiterat que es tracta d'un repte apassionant. De la mateixa manera, ha dedicat paraules d'elogi a Víctor Soler per la seva responsabilitat i generositat i ha apuntat que no és el final de res, sinó el principi de molt. Juan Carlos Moragues ha afegit que el Partit Popular de la ciutat està unit i, amb este nomenament, el PP de Gandia afronta la recta final perquè al maig del 2023 es produïsca el canvi que anhelen en el govern de la ciutat. Per cert, sàpien que Juan Carlos Moragues serà dilluns el convidat del programa a l'entrevista de Teresa Forn. Parlarem de forma més extensa en ell sobre les propostes que té per a la ciutat i ho podran veure a les 9:30 de la nit. Gandia ha celebrat este matí el plenari ordinari corresponent al mes d'octubre, en el que ha eixit endavant una rebaixa d'impostos municipals per unanimitat de totes les forces polítiques en representació en la corporació. No hi ha hagut sorpreses i la disminució dels principals gravàmens locals serà una realitat a partir de l'any 2023. L'IBI, l'impost sobre vehicles de tracció mecànica o el de construccions, l'ICIO, es veuran reduïts en diversos punts, com ja els avançàvem fa uns dies. Malgrat la unanimitat en l'aprovació, no s'ha defugit el debat polític. De fet, el responsable d'Economia i Hisenda de Gandia, el socialista Salvador Gregori, treia pit per la bona nota que ha donat el Ministeri a l'Ajuntament de Gandia, que ha permès la flexibilització fiscal. Hem passat d'un deute absolutament inassumible a uno reconduït que encara és molt difícil, però ara és assumible. Des del Ministeri han vist, i per què no dir-ho, s'han sorprès de l'evolució de Gandia. El regidor no escrit en el consistori gandià, Pascal Renol, recriminava a membres del govern local i de l'oposició la seva responsabilitat en haver propiciat el deute que arrossega l'Ajuntament. Creo que los vecinos de Gandia se merecían esto desde hace mucho tiempo. Son realmente los que han hecho este gran esfuerzo y lo que habéis hecho es una obligación, es una responsabilidad vuestra, literalmente. Para esto se han elegido en el gobierno y para nosotros estamos en la oposición, pero es una responsabilidad que teníais. També reconeixia el portaveu de Compromís Més Gandia Unida, Josep Alandete, la responsabilitat dels polítics en haver generat el deute que durant estos anys està arrossegant l'Ajuntament. Fruit de la responsabilitat del govern que ha pogut aconseguir-ho, de compensar aquest esforç, aquest sacrifici que la ciutadania estava fent per culpa de la mala gestió de governs anteriors. El govern del Serpis porta 7 anys i mig redreçant la situació. Pel que fa al regidor popular Daniel Martí, ha insistit en que encara que la rebaixa fiscal és benvinguda, no deixa de ser una mesura electoralista. Llega tarde porque a principios de este mes pagamos el último recibo del IBI y será ya la próxima legislatura cuando los vecinos de Gandía noten la ínfima bajada en el recibo. Porque después de la brutal subida del año 2016, lo de ahora son migajas. No és l'únic assumpte destacat que s'ha tractat en la sessió plenària, atès que també s'iniciava el procediment per a concedir unes medalles al mèrit policial amb distintiu blanc a dos agents de la policia local de Gandía. Es tracta d'operatius que han superat els 25 anys de servei. En concret, esta distinció que otorga la Direcció General de l'Agència de Seguretat i Resposta d'Emergències de la Generalitat es concedirà a Rosa Maria Andrés Ferrando i a Enriqueta Borràs Faus, com ha indicat el regidor de Seguretat de Gandia, Nacho Arnau. Als següents membres integrants del cos de la policia local de Gandia, a l'haver complit més de 25 anys de servei en aquest ajuntament i complir els requisits exigits en aquest precepte. Són els siguients: agent doña Rosa María Andrés Ferrando i agent doña Enriqueta Borràs Faus. Comunicar el present acord a la Direcció General de l'Agència de Seguretat i Resposta a les Emergències als efectes previstos en l'article 9 del Decret 124/2013.
La Policia Nacional alerta que s'estan produint estafes a empreses de Gandia a través del denominat mètode del CEO. Així ho ha indicat el subinspector Guillermo Martos al nostre programa Amb tota seguretat, de Ràdio Gandia Ser i Telesafor. A través de la suplantació d'identitat, els delinqüents es fan passar per un directiu de la mercantil que es pretén estafar i amb qualsevol excusa reclamen a un empleat que transferisca fons de l'empresa a comptes o formes de pagament controlades per estos estafadors. En el cas de Gandia, últimament les estafes amb este mètode procedeixen de països sud-americans. A través de l'estafa del CEO lo que se logra es que un empleado que tiene acceso a los recursos económicos de la empresa termina haciendo una disposición patrimonial pues en favor de unos terceros que son los delincuentes. Esta disposición patrimonial se va a realizar bien a través de una transferencia a cuentas normalmente del extranjero, bien a través de cajeros de criptomonedas, bien a través de tarjetas de internet. A través del nostre programa, la Policia Nacional ha donat una sèrie de consells bàsics per evitar ser víctimes d'esta mena de delictes, que van des d'anar en compte amb les telefonades, amb prefixos estrangers, els correus electrònics no usuals i els seus arxius adjunts, així com comptar per part de l'empresa amb protocols clars de seguretat i de comprovació d'identitat. Com podem alertar esto des del punt de vista de l'empresa? Es advirtiendo de estos hechos a los empleados, explicándoles cómo funciona este modus operandi, estableciendo protocolos exhaustivos en cuanto a quién puede manejar el dinero, cómo se puede manejar el dinero, de qué forma se transfiere, estableciendo un sistema también exhaustivo de pago a proveedores, quién puede hacerlo, en qué medio se hace. Y cuando se va a utilizar de alguna forma un medio alternativo, un medio diferente, por la urgencia, por lo que fuera, aquellos empleados que tienen acceso a recursos económicos deben ser advertidos de lo mismo. Avui és el torn d'aprofundir en la categoria de trajectòria dels Premis Grup Ràdio Gandia, que en aquesta ocasió recau al tinent general Francisco Braco Carbó. Nascut a Benirredrà, porta més de 44 anys de carrera militar a diferents llocs de gran importància dins de l'exèrcit de l'aire espanyol. Moltes són les seues condecoracions, entre les quals destaquen la Gran Creu del Mèrit Aeronàutic, la Gran Creu de la Reial i Militar Ordre de Sant Hermenegild, una creu del mèrit aeronàutic amb distintiu blau, quatre creus del mèrit amb distintiu blanc, dues medalles de la OTAN o la medalla de l'alliberament de Kuwait, entre altres. Però segons el tinent general, sentir-se profeta a la seva terra amb un reconeixement com este és dels que més il·lusió li fa. Como bien has comentado, lo de ser profeta en tu tierra, ¿no? Lo de que te reconozcan en tu tierra, tus vecinos, tus paisanos, pues eso es algo muy gratificante, muy gratificante. Y sí, ha comentado que tengo distintas recompensas, distintos reconocimientos, pero puedo decir sin temor a equivocarme y con toda claridad que ninguno de los reconocimientos, ninguna de las recompensas que he recibido me ha hecho tanta ilusión como el recibir este premio. Porque este premio, sí, lo recibo yo, pero lo recibe mi familia también. Ajá. Lo recibe mi madre, mis hermanos, mis sobrinos. Lo reciben mis vecinos de Benirredrà también. Y, por supuesto, mis paisanos de Gandía. O sea, no tengo palabras y me estoy extendiendo un montón. Pero es que es cierto que casi que he sentido más emoción por los míos que por mí mismo. Ha estat fins a 7 missions fora de les fronteres d'Espanya, com a la Guerra dels Balcans o a Kuwait. I a més, actualment, és el comandant del Comandament d'Operacions de l'Estat Major de la Defensa. Per això, és una veu més que autoritzada per entreveure que la guerra que s'està vivint a Ucraïna no té un final proper. La Mancomunitat de Municipis de la Safor celebra demà divendres la gala del 40 aniversari de la seva creació i ho farà en el Monasteri de Sant Jeroni, a Alfauir. Durant l'acte es lliurarà el 17è guardó Francesc Ferrer i Pastor i també el Premi de Narrativa Infantil Carmesina de la Safor. Al mateix temps es farà un reconeixement a totes les persones que han ocupat la presidència de l'ens supramunicipal en aquestes 4 dècades. Cal recordar que la Mancomunitat de Municipis de la Safor ha aprovat en el seu últim plenari la concessió del Premi Ferrer i Pastor a la primera junta de govern que va constituir la Mancomunitat l'any 1982.
I com dèiem, també es lliurarà el Premi Carmesina, que en aquesta edició ha recaigut en el català Oriol Canosa, en la seva obra L'enigmàtic senyor Nosaltres. El Club Esportiu de Pesca de Gandia ha obtingut este cap de setmana la medalla de bronze representant a l'equip d'Espanya B en el Campionat d'Europa de Corxeo Mar que s'ha disputat a Vila-real de Sant Antonio, municipi de Portugal. El conjunt gandià, que ha alçat a la selecció nacional al tercer caixó del podi, estava format per Jordi Jarque, Joan Guerola, Pedro Villalba, Enrique Miñana, Vicent Giner i de capità reserva estava Enrique Pérez. A més, l'esportista del Club Esportiu de Pesca de Gandia, Vicent Giner, s'ha proclamat campió d'Europa per segon any consecutiu, exercint d'autèntic líder a l'equip gandia i espanyol i sent el primer pescador que aconsegueix revalidar el títol 2 anys consecutius en la història d'Europa. Si coneixes el que és el tema del joc i també la palissa que ens van pegar per arribar a Portugal, perquè són moltes hores de camí, van tenir que quedar furgonetes, però al final resultats han sigut molt positius, han quedat tercers com a club d'Europa. A banda, el nostre soci i directiu del Club Esportiu de Pesca, Vicent Giner, ha guanyat el Campionat d'Europa individual, medalla d'or, com diguem, i ara la segona vegada consecutiva, va guanyar l'any 2021, que es va celebrar en les instal·lacions del Club de Pesca Espanya, en la sede del Club de Pesca de Gandia, va ser campió. Això no ha passat encara, no és conegut, que un mateix pescador hagi guanyat consecutivament 2 campionats d'Europa, per tant, molt orgullosos d'ells i desitjant, nada, que demà tenim una junta directiva i demà, després de la junta directiva, farem un soparet per a celebrar-ho. Jota Arnaiz ha patrocinat este informatiu.